meu cas és que és molt curiós, perquè jo el dia de la vaga vaig estar a la meva empresa, autobusos, en el piquet, tot el matí. Va ser un piquet tranquil, tothom, la majoria de la plantilla es va afegir, es va adherir a la vaga. I després ja cap al migdia tornava cap a casa. Al costat de, bueno, pel barri, jo vaig veure el Roger, que jo allavores no el coneixia de res, com la Guàrdia Urbana l'estava detenint, però d'una forma molt, molt violenta, saps? Li estaven posant les mans a darrere, li intentaven posar les manelles, però tot això d'una forma molt violenta. Quan vaig veure això, jo, i però també molta gent que hi havia allà pel barri, ens vam dirigir a la Guàrdia Urbana per dir-los de tot, no? Dir, però què esteu fent? De quines maneres d'actuar? Que estem de vaga general, patatim, patatim. En aquell moment un guàrdia urbà es va girar i em va dir, jo a ti te conozco, ja sabràs de mi. Roger Sánchez, que es militante de Endavant y del sindicato COS, se le acusa de impedimento al derecho al trabajo por un piquete en la huelga del 29 de marzo de 2012. Y por ello se le piden 6 años de prisión, la Fiscalía le pide eso. Y a Saturnino Mercadé le piden 2 años de prisión por resistencia a la autoridad durante los hechos del piquete. Home, jo crec que tot és conseqüència del que va passar a la vaga general, que hi havia la consigna des del poder, des de la Generalitat, de reprimir amb força aquesta vaga, de cara a possibles vagues posteriors que hi anessin, pues, que la gent agafés por. No? I jo crec que van començar així, van haver moltes detencions, molta repressió, i ara finalment estan sortint tots els judicis, i bueno, ja esteu veient com estan sortint, que més del 80% de la gent que va ser acusada en el seu dia estan sortint absolts del que li acusen. Nosotros lo que estamos denunciando, aparte de dar apoyo a Roger y a Mercadé en este caso, estamos denunciando la represión del derecho a huelga, que es un derecho que desde la reforma laboral de 2012 por la que protestamos ese día está siendo vulnerado y que vive de un entramado político y judicial y policíaco en que se trata de menoscabar ese derecho. Nosotros hemos estado 4 anys per tindre el judici. Això pensa que va ser la vaga del 2012 i fins ara no hem tingut el judici. Es va fer malament la instrucció, el primer judici es va anul·lar i després vam tindre aquest segon judici. No? I clar, tot aquest temps hem estat pendents de què és el que passaria. Son 4 años y 6 días de pena en sí mismo, aunque no haya habido juicio. Ese proceso es duro para los imputados, es duro para la gente que estamos alrededor. Y esa es la pena de banqueta, es el primer hecho que queremos denunciar ya en sí mismo. El castigo no se está basando solo en la sentencia, sino en el proceso que viven los acusados. El judici, la veritat és que tot el procés ha sigut molt esperpèntic. Si bé és cert que al principi, amb la consigna aquesta de repressió, doncs sí que van anar molt ràpids i el dia mateix de la vaga van actuar molt ràpids i en contundència i tot ho tenien molt organitzat. Després tot això ha canviat, es va caure per terra i la veritat que hem vist que per part de la Fiscalia, per part de l'Estat, és que han fet un puro paripé, un tràmit per arribar a no se sap què. Perquè al final, bueno, pues el judici ja sabeu com va acabar, de que, bueno, nosaltres continuem demanant absolució i al final dels 6 anys que demanaven a Roger i els 2 que en demanaven a mi, el judici es va fer per 300 euros que li demanaven al Roger i 1 any que en demanaven a mi. Consideramos, por cómo se han desarrollado los hechos desde el 29M, por la estrategia que ha habido desde la Consellería de Interior, haciéndole el juego a los intereses del Estado y la reforma laboral del PP, que ha habido una estrategia política desde el principio.
ha habido un montón de imputaciones desde Fiscalía totalmente desproporcionadas, suman un total de 200 años de prisión aproximadamente, cuando en realidad a día de hoy solo se han imputado con sentencia firme unos 2 años acumulados por distintos cargos. Esa desproporción entendemos que responde a una estrategia política, judicial y policial de reprimir el derecho a huelga. Mira, jo, la veritat, jo no crec en la justícia aquesta burguesa que hem de suportar, no? Igual que he dit una i mil vegades que el que vaig fer jo aquell dia el tornaria a fer, el que no penso és reclamar res a ningú, que facin el que vulguin. Jo també faré el que vulgui.